Bé, de manera molt breu, sens dubte, hem assistit a una jornada brillant. Jo he vist un somriure a la cara durant tota la jornada per part de tothom i això doncs, poques vegades passa. La veritat és que ha estat brillant, totes les intervencions. Aquest any jo diria que hem donat un salt qualitatiu respecte al que és els temes clàssics de la seguretat i la salut. Hem parlat de futur, un futur bastant immediat, que passarà d'aquí molt poc amb els nous espais de treball i les noves formes de treballar. M'ha agradat moltíssim la conferència que ha fet el Joan Vicenç Duran quan ha parlat, a partir de la seva experiència personal i professional, quan has comentat doncs, que qualsevol canvi, per petit que sigui, necessita d'un lideratge i, sobretot de l'actitud, a més de l'aptitud, però evidentment l'actitud com a qüestió fonamental i com a factor multiplicador. No? I m'he quedat amb una frase que has passat en el PowerPoint que m'ha agradat, que llegeixo que posava cap prioritat s'ha d'exercir en detriment de la seguretat. I jo crec que això és un tema clau i que hem de tenir tots en compte. La taula rodona, què voleu que us digui de la taula rodona? Acabem d'assistir amb ella i ha sigut brillant. Una primera participació per part de la Isabel Tornavell, de la Direcció General de Patrimoni, on ens explica aquest projecte engrescador de canvi en el qual ens veurem involucrats i ens estem involucrats ja tots, i en el qual ens ha indicat doncs, que han aparegut nous paradigmes, que comporten noves formes de treballar i que aquest projecte l'estàs construint, l'esteu construint, perquè sou tot un gran equip, amb tres eixos, que és l'arquitectura, la cultura organitzativa i la tecnologia. No? Després hem tingut l'experiència de dues empreses, dues experiències brillants. Jo m'he quedat al·lucinada amb les dues, però vaja, en Henkel m'he quedat al·lucinada, ja us ho dic, vull dir, amb totes les coses que heu fet. Però, amb caràcter general, tant les dues empreses com després la intervenció del Manel Bestratén, crec que han coincidit en determinats aspectes. Han destacat la participació com a aspecte clau de l'èxit i el lideratge i l'empoderament, tema clau perquè aquests projectes puguin finalitzar amb èxit. Heu parlat de que el canvi de lloc de treball és un fet vital i que l'espai marca la vida, comentava el Manel Bestratén. Després, una frase també del Manel Bestratén que m'ha apuntat, que m'ha agradat molt, que diu «El descans és l'espai creatiu perquè el treball es pugui fer amb eficàcia». Que bonic, m'ha encantat. Eh? Ah, sí? Doncs a mi m'ha encantat i me l'he apuntat perquè dic, ostres, això m'agrada, això ho utilitzaré jo si em permets fer ús d'aquesta frase. No? I després doncs, destacaria també el fet que tots han coincidit en dir que aquestes noves formes de treballar creen socialització. S'ha vist molt clar en el vídeo que ha passat a Aigües de Barcelona en què hi havia una persona que deia alguna cosa així com he conegut més gent en un mes que no sé quants mesos o quant de temps que portava en l'altre edifici. No? Per tant, doncs, bé, jo no afegiria res més. Felicitar, evidentment, a tots els participants en la jornada, als ponents, a tots els participants, a totes les persones que esteu aquí, que esteu perquè treballeu en els àmbits de prevenció, tant des del punt de vista de representants de l'empresa com delegats de prevenció. Felicitar doncs, a l'àrea del Francesc Francí, al Francesc, a l'Alícia, a la Rosa i a l'Helena, que han participat doncs, en l'organització d'aquesta jornada d'una manera brillant, com he dit, i, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, l'agraïment a l'escola per cedir-nos els seus espais i l'organització i l'agraïment molt especial a CPI, que com sempre dona suport a aquestes jornades. Sense més afegir, dono per clausurada la jornada i us emplaço a tots a que l'any vinent participeu doncs, en la que segurament doncs, amb igual qualitat o millor doncs, ens prepararà l'agenda a l'àrea del Francesc. Moltes gràcies a tothom.